Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Arribem al vespre a Cornudella de Montsant i fem la primera passejada de l'escapada. Situada a una altitud de 533 metres, Cornudella de Montsant està entre la Serra de Montsant i les muntanyes de Prades. Bon dia, somiatruites. Estem a Cornudella de Montsant, comarca del Priorat, i comencem una ruta per aquesta comarca, que sembla molt i molt xula. Avui hem dormit al costat del camp de futbol. Superplans, molt, molt tranquils. El que passa és que igual veniu un dissabte i si anem a futbol, això està a tope. Però vaja, avui hem estat de conya. Miraré de deixar-vos les indicacions. Fins ara. I just davant hi ha aquest altre pàrquing. El que passa és que està força inclinat i molt més a prop de la carretera. Tot i que a la nit, la veritat, no hem sentit res de res. Doncs hem comprat un oli d'oliva arbequina, que no és d'aquí, però que és de molt a prop, aquí al celler de la Baronia de Montsant. Ofereixen també excursions a les seves vinyes. Us deixem la informació. Fins ara! Al casc antic hi trobem algunes cases senyorials de meitats del segle XIX, quan Cornudella va créixer en termes de població i d'economia. Tot i que no se sap ben bé d'on ve el nom de la població, la llegenda diu que Cornudella fou fundada pel comte de Prades. Un dia, la seva filla es va perdre durant una cacera i gràcies al so del cor de caça que ella portava, la van trobar. I d'aquí el nom, Corn d'ella, Cornudella. Doncs ja hem fet tota la compra. Al poble podeu trobar de tot. Forn de pa, peixateria, carnisseria, fruites i verdures, amb una olor boníssima. Oli. De tot, i oli. Vi. El celler cooperatiu, d'estil modernista, va ser construït el 1909 per César Martinell, deixeble de Gaudí, de qui també podem veure altres obres a la comarca. Aquí al Montsant, a la Serra del Montsant, hi ha moltes zones d'escalada. I de fet hem vist un munt d'escaladors al poble, que venen amb furgonetes de tot arreu. Hem vist de Txèquia, de Bèlgica, alemanys, i venen aquí a fer escalada. Doncs aquí a Cornudella hi ha una oficina d'informació que ja ens han donat. Rutes i cosetes per fer. Vaig a buscar en Xavier
i anem cap a la següent destinació. Ara ho veureu on anem. I la propera destinació és Siurana, un nucli agregat a Cornudella de Montsant. La carretera d'accés, tot i que una mica estreta, està ben asfaltada i això s'agraeix moltíssim. Les vies d'escalada de Siurana són conegudes arreu del món i pel camí trobem força vehicles aparcats, tot i la pluja que cau avui. Esteu, no mullis! Estem arribant a Siurana. Ara hi ha un aparcament dissuasori a l'entrada que es paguen 3 o 6 euros. Nosaltres hem pagat 3, però marcava 6. I no és el millor dia, perquè ja veieu com plou. Hem pagat 3 perquè hi havia un senyor i ens ha dit 3, no per robar. Sí, però jo en cartell que deia 6. Bueno, anem a veure què podem veure. I us ho ensenyem. Fins ara. Siurana no té cap títol d'aquells de pobles bonics, perquè no van voler. Però sense cap mena de dubte, és un dels més macos de tota la comarca. Això de gravar amb paraigua és molt segur, eh? Allò d'allà baix és el pantà de Siurana, que està bastant baixet, per tant aquesta pluja és ideal. Si no m'equivoco, estem al Salt de la Reina. Hem tancat el paraigües perquè fa molt d'aire, o sigui que m'estic mullant per vosaltres. I aquí una història, una llegenda molt xula, que us explicaré quan estigui a cobert. Fins ara. L'església de Santa Maria és d'estil romànic i es conserva íntegrament, però només es pot visitar amb reserva prèvia. Ara sí que estem al Salt de la Reina, perquè es diu així. Aquí en aquesta banda, després ho veureu, amb el giris ara, hi ha l'antic castell Sarraí. Llavors, Siurana va ser l'últim reducte Sarraí de Catalunya. I quan ho van conquerir, hi ha una llegenda darrere, però la reina Mora li va tapar els ulls al seu cavall i es va tirar pel cingle perquè no la matessin. I en un moment, mireu la boira, fins on t'arriba. Al segle XX, i durant uns quants anys, el poble va quedar quasi abandonat. Només 3 famílies van continuar vivint-hi i mantenint-lo. I donat que sembla que el dia no millorarà, decidim continuar la ruta cap a la Morera de Montsant, per una carretera que travessa vinyes i més vinyes. La Morera de Montsant és un antic municipi que va estar ocupat pels sarraïns fins al segle XII, quan el rei Ramon Berenguer IV el va reconquerir i cristianitzar. Som jatruïtes, estem a la Morera de Montsant, un altre poble de, del Priorat, a ple parc natural de la Serra de Montsant. Ara està tot tancat, però d'aquí una estona obren la... Sí, són les 5 i és dijous festiu,
però les sis obren l'agrobotiga i, bueno, no hi ha gaire ambient al poble, però anirem fent. Aquesta és l'església de la Nativitat, però, evidentment, està tancada. Aquí dalt hi ha un mirador, però hem decidit que pujarem demà perquè no es veu res. I mentre visitem el celler Passanau, on hem fet un petit tast i hem comprat vi, la nit se'ns tira a sobre i decidim tornar a la Pelotilla per sopar i dormir. I miss a lot of the life that's been passed. And what a beautiful sight I see. Mireu que ràpid que netegem. Doncs això de tant en tant ho trobareu al Lidl. Bon dia, somiatruites! Hem dormit molt tranquils a la morera de Montsant. Al final no anirem a veure el mirador. S'ha aixecat un dia, com veieu, espectacular, però també amb una miqueta d'aire fred. I ens anem a veure Escala Dei. Ens acompanyeu? Jo tenia moltes ganes de visitar la cartoixa d'Escala Dei, sobretot després de veure el vídeo de José i Loli Trotamundos, que us deixem l'enllaç a la descripció. Una visita molt interessant. I recordeu, dream, travel, dream, somia, viatge i somia. Fins al proper vídeo.